Barcelona, Alfred Picó. Bona nit. Com estàs, rei? Molt bé, molt bé i tu? Mira, estic assegut fantàsticament sí. a Andorra, a la parroquia d'Encamp, fent un programa de televisió que és que el que més m'agrada, eh, preguntar al meu, Hi ha gent que diu tu què treballes, i jo faig preguntes. I en tot cas <laughs> I vist d'això, eh? ja porto molts anys fent preguntes. I tu com estàs? Perquè tu fas preguntes, t'hem posat al Cairon, que ara et veurem, eh, Alfred, doncs, t'hem posat al Cairon, eh, comunicador i escriptor. Perquè, clar, quan un escriu llibres ja passa aquesta, aquesta frontera de, aquest to de, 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 de l'escriptura, no? Però podria posar més coses, eh? Com, no sé si DJ, animador de festes dels 80, Eh, no sé què més em falta per presentar-te. Eh? Eh, és veritat, Sergi, que sóc bastant polifacètic,? Sí, eh? Eh? Jo crec que, que sóc i, i sempre seré periodista perquè vaig estudiar la carrera de ciències de la Informació perquè durant molts anys eh, he treballat als mitjans de comunicació. Per tant, a mi si em pregunten què ets eh, eh, periodista. Però clar, com que també faig cursos, faig de profe... Ara, no? ara, ara, ara parlem, doncs, ara parlem. Sí, doncs, Sergi, sí, Sergi, sí. també sóc una mica professor. I, I com que vaig escrivint llibres, doncs també sóc una, una mica escriptor. I, i com que m'agrada comunicar i bueno, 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 això és que ho portes a la sang i ja que una de les primeres paraules que acabes de dir és la paraula carrera que servidor no va acabar el seu dia i encara la tinc pendent aquest estiu faré 60 ja veurem si l'acabo, ja veurem, oh. que jo crec que té molta pinta que no, perquè no sé, Alfred, de què em servirà acabar la carrera? Home, eh, quan ja tenim una edat, tornar sí, sí. a la, facult... no, tornar Aquesta a la facultat... Aquesta frase l'escolto massa últimament, eh? Quan ja tenim una edat... Sí, sí. Una, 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 una edat, una una, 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 eh? Sí, sí, sí. Tornar, tornar a l'aula, tornar a la facultat pot tenir la seva gràcia, no? Home, sí, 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 home, sí. jo crec que més enllà de pot tenir, té la seva gràcia, sí. perquè tot... I, i, i qui s'atrevirà a, a suspendre't, Sergi? Bueno, Impulsar. bueno, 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 eh? bueno. no t'ho recordo perquè crec que no t'ho vaig dir mai, però a mi em van suspendre ràdio i televisió a quart, oh! sí, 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 sí. Per tant, qui s'atrevirà, com que ja començava la tele i a la tele i a la ràdio també, algun d'aquests profes va dir... Aquest jove, que es pensa? Suspès i suspès. venga, que faci la carrera. Pues para es que... maño y tozudo yo. No vaig fer la carrera. Però bueno, no descarto, no descarto acabar-la. Sergi, eh, sí. a la nostra època, sí. la carrera estava molt enfocada a la premsa escrita. Sí, eh? sí, sí. Que, que era el que triomfava. La, la il·lusió de tots era treballar el país, el periòdic no? Sí, tan, i tan, i tan. La ràdio i la tele sí. semblava més de, bueno, de segona divisió. Sí, sí, I, sí, sí. I mira tu com han canviat les coses, que ara la majoria de joves periodistes volen treballar a la ràdio i a la tele, eh? Jo crec que una bona part dels joves ja no volen la ràdio, ja no volen la tele perquè el veuen un mitjà antic, i ja volen... Mòbil, mòbil, jo vull ser mòbil. tiktoker, jo vull ser tiktoker, jo vull un selfie, jo vull unes entrevistes, ves a casa meva, vine a casa meva que faré una entrevista. I aviam com acaba l'entrevista. Eh, escolta'm, Alfred, eh, tinc molts motius per parlar amb tu avui, primer perquè eh, és obligatori, hi ha una norma del cel que els que comuniquem amb un to optimista, eh, pensem que hem de fer feliç la vida a la gent que ens envolta, jo tinc aquest ADN que no sé qui m'ho va, va impregnar, segurament la vida, com el títol d'aquest programa, però tu sempre mostres i has mostrat un to extraordinàriament optimista, no només al llibre, que ara en parlarem, sinó també a les teves classes de comunicació que fas, fins i tot, via virtual, també. Sí, sí, des de fa uns quants anys eh, sóc professor de comunicació, tinc alguns clients molt macos, com la Cambra de Comerç de Barcelona... Uh, escolta, escolta, eh? Ojo, ojo, eh? Ojo, ojo, Alfred, eh? Ojo, eh? Sí, se t'escapa el riure. Ja, ja, sí, sí, sí. I, i l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Mm. Que, i, I, clar, eh, jo sempre penso que potser eh, i, i existiran professors que en saben més que jo. Home, però, sempre, no sempre. Sí, eh? Però sempre penso, Sergi, que professors més entusiastes, més optimismes, més optimistes, sí. no, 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 no existeixen, eh? Se segurament, segurament. I els alumnes, sí. els alumnes, jo detecto que els alumnes, per ells, és molt important eh, com expliques les coses, no? L'embolcall, l'embolcall. Pots explicar la mateixa sí. teoria a qui vulguis, però si li poses un paper de cuina i després l'emboliques amb un paper de plata i un somriure i un llacet, al final moltes de les vegades diem això de el que històricament s'ha dit les formes. Les sí. formes, la dona del César, no només això, sinó les formes, les formes. Si tu, permeten, tampoc ens coneixem molt, però sí que ens coneixem una mica, com perquè et digui ara públicament que, ostres, sempre has cuidat molt les formes i la proximitat a l'hora de eh, mastegar aquestes paraules, cosa que fas habitualment i molt bé, per cert. Sí. Mira, et poso un exemple, Sergi. Sí. Molts, curs, molts cursos, molts tallers, són de 5 hores seguides, des de les 9 del matí a les dues de la tarda. 5 hores? Clar, hòstia, hòstia. És 5 hores impartint, impartint teories. Eh, eh, clar, si no ho dinamitzes, si no t'ho planteges, per exemple, com un programa de ràdio sí. o un programa de tele, sí, que sí, passin sí, sí. molt... Eh, que passin moltes coses, eh, eh, vídeos, eh, fotos, exercicis pràctics. Jo sempre intento que quan acaba la classe a les dues, sí. els, alumnes, els alumnes em diguin, ostres, ha passat ràpid, sí. ha passat ràpid, eh? Sí, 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 sí. sí. Eh, per ells passar ràpid i per tu passar ràpid o hi ha algun moment que quan portes 3 hores 25 dius, mires el rellotge i dius, «Jodes» i encara em queda una bona estona. No no, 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 Sergi, a mi em passa ràpid i alguna vegada encara som un quart de tres i encara estic allà entusiasmat <laughs> explicant coses i... I, I la gent m'ha de dir, home, picó, que ja portem cinc hores, eh? per Stop, favor, eh? Per favor, per favor, marxi del local, marxi del local, eh? marxi del local, que ja està. Eh, avui vull parlar amb tu de moltes coses, estem parlant de les teves classes de comunicació, no sé si hem de donar via alguna aresta per parlar d'aquestes sessions que fas amb el gran David Picó, amic i excompany, Sí, sí. Ho, he dit, ho, he, dit bé, amic i excompany de feina, circumstancial, no he sap mai en aquest món quan podem tornar a coincidir. Um... M'ha donat, que per cert, Sergi, m'ha donat molts records per tu al David, que té, clar, té molta amistat amb tu d'aquells anys a TV3, no? Que vau, I a la ventana, i a la ventana, just. i a la ventana, en Gemma Nierga, sí, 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 sí. A la ventana i després a TV3 que vau presentar programes. Sí, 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 recordo perfectament, recordo un programa que es deia Fent Amics. Fent amb, Amics. Amb un punt suspensius que sí. delatava si, si érem amics o no amb les persones que venien a plató. Eh, títol, tot sigui dit, del gran Carles Torres. Ah, eh, no ho sabia. Sí, sí, no, doncs a mi m'agrada ser coherent i honest i de, hòstia, és un títol perquè em va dir, Sergi, t'agrada fer amics amb punts suspensius? I em van dir, té mala folla. <laughs> I sí, sí, està ben tirat, fer amics, fer amics, fer amics. I van fer molts amics eh, en aquella ocasió. Bé, tu vas fent més amics sí. quan estem parlant d'un eh, un llibre que vas presentar, diria Alfred, fa poc, que es titula Manual de supervivència d'una dona soltera. Coneixent-te poc pel que et conec, ha de ser... Mita, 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 Espera, mita, que mita, mita. Bé, eh? esperava, esperava Espera, això. Ara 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 ara, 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 Manual de supervivència d'una dona soltera. El manual perfecte, quin és el subtítol que no l'acabo de veure? El manual perfecte... El manual perfecte per sobreviure a la jungla de l'amor i les cites del segle XXI. Ostres, això té... M'has d'explicar, això té alguna vivència personal disfressada amb una prèvia de... A Nova York, una persona m'ha dit, eh, cosa que acostuma a passar als escriptors, que parlen molt de vivències pròpies, encara que ho disfressin amb, amb coses que li ha passat a la gent. Jo et diria, Sergi, dues coses. Sí. A, a la novel·la, sí, hi ha una part de vivències personals, uh. de vivències meves. Però també t'he de dir que tinc la sort de tenir bones amigues. Amigues d'aquestes que t'expliquen... Vas a sopar i t'expliquen moltes intimitats i molts secrets. I jo prenc nota, eh? sempre prenc nota, I, i per tant, per això el personatge és un personatge femení, mm. perquè està inspirat en les experiències de les meves amigues. Ah, mira, mira que muntatge tan guapo t'ha fet ara el realitzador, el oh. Toni Lombarte. Eh? Això és, un, això és una, caràt una caràtula de YouTube, directament. Eh? eh de supervivència sí. d'una dona soltera. Eh, D'aquestes vivències... Al final, això és, un, això és ficció, és una narrativa, és una història, no? O són vàries? Sí, és novel·la, sí. és novel·la, sí. el que passa que tot està basat, que a mi m'agrada molt, eh? basat en fets reals. Qué bo, eh? que bo, que bo, que bo. Perquè és que, a més, quan avises, eh, especialment la veu en off que surt a les ràdios o també a les teles, este espacio està basado en hechos reales. Ja et poses com dient, hòstia, hòstia, això ha passat. Eh? Encara que després exageris, tu inventis, però dius, eh, que això, això, ha passat, això ha passat. I on situem la, la, la trama, o qui és la protagonista, o el protagonista? Mira, la protagonista... Sí. Eh, la protagonista que té un nom molt divertit i molt curiós, una doble una doble b baixa i una o, guo, la guo. Oh. Doncs, sí, u per de woman, eh, de, de dona en anglès. Sí. Li vaig voler posar un nom una mica estrany, sí. perquè si si la prota es diu Sandra, Alba, Marta, tothom dirà home, aquella nòvia que vas tenir home, aca... no? Sí, sí, doncs... sé, sé perfectament de què parles Sergi, la guó la guó la guó, la guó La, la, la pobra guó fa 10 anys 10 mm. que surt amb un xicot ella està bé, està feliç però el xicot vol convivència i descendència vol formar una família i la Guo, que és molt independent, li diu no, jo ja estic bé, tu a casa teva i jo a casa meva. Home. El xicot s'emprenya i l'abandona. És un 30 de desembre. Imagina, l'endemà cap d'any raïm, campanades, la pobra Guo ving a plorar i els amics li diuen Guo, tens un any per trobar un nou nòvio. Eh? Un any, va, et donem un any. I, per tant, la novel·la explica les aventures d'una noia que està desentrenada per ser soltera, sí, sí, que, de sí. i, eh? que de cop i volta s'ha de ficar en això que en diuen el mercat dels solters. Aquí, solteres. aquí, ara, ara, ara ho has dit, eh? ara, ara ho has dit, el mercat. Que jo alguna vegada em vaig fer una foto davant del mercat de les Corts, a prop de Conradio, <laughs> em vaig separar d'una novieta i vaig dir, estic al mercat. Qui era, ah, qui era llest, qui era llest, ho va entendre la primera. Ah, Perquè sí. sortia al mercat de les Corts darrere i vaig posar això. Eh, després d'un... Bueno, no, parlem de divorci quan tens novietes, no? bueno, Clar, tenia, 40, bueno. tenia 40 anys. No, no era tan jove, eh? No, eh? No, no, però Bueno, eh, I em vaig, posar, em vaig fer una foto davant del mercat de les Corts, molt a prop de la desapareguda com ràdio, i dir, sí. Est estic al mercat, ja ho sabeu. <laughs> Crec que quan era era massa fi, massa fi, massa fi. Doncs, doncs mira, explico d'una manera tragicòmica les etapes que aquesta noia va passant, sí. que són etapes, etapes reals, sí. les etapes del del dol. Sí. La la primera la tristesa, després la ràbia, després la calma, i, finalment, l'eufòria. Són quatre etapes que anirà passant i totes les aventures i desventures mm -hmm. que aquesta noia tindrà al llarg d'un any. Amb quantes dones o noies has eh, hagut de pagar sopars? Perquè, <laughs> si, bueno, clar, al final és... Escolta, mira, no sortirà el teu nom, t'ho prometo, tinc bon rotllo amb tu. Expliquen quatre coses que, si surt alguna cosa, sortirà amb el paraigua d'una tal UO. I, evidentment, sí. tu no seràs, però potser et veus reflectida. Doncs mira, en seré sincer Sergi, potser hi han experiències de vuit, nou, deu amigues, eh, tela, que m'han explicat bravo, coses... Bravo, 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 bravo. Continua, continua. Eh? Ah. Clar, hi ha temes que sí que jo els puc conèixer una mica, però jo volia el punt de vista femení. Uh -huh. Què passa en una primera cita, les primeres cites, eh? Què passa quan et trobes un separat, un vidu, eh, un psicòpata, eh, per exemple, el sexe virtual, que també és un tema que les amigues que aquest el desconeixia, eh, Sergi jo, eh, sexe, virtu... jo ta... sexe virtual mai, eh? Jo, jo Però... també, jo també el desconeixia. Jo també el desconeixia. Ah. Sí, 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 sí. m'ha passat Això... una vegada, passat una vegada, jo estava en un hotel de Madrid i em va trucar una amiga de Barcelona, eh? És tota la informació que puc donar. No, puc donar més, però no, no donaré més informació. Eh, any 2016 jo estava treballant a Canal Plus i em va trucar una amiga eh, des de Barcelona a l'Hotel de Madrid. Eh, i, i jo, clar, jo no esperava aquesta trucada que al final va acabar sent videotrucada i, i com deia la gran Maira hasta aquí puedo leer eh? ja pots aprofitar per la segona part del manual per les dones sí? solteres aquesta i potser més tard t'explicaré més detalls però sí, sí, doncs, no m'ho esperava eh? Eh Sergi? Sí. Des de que publiquen la novella, que ara fa dos mesos que la vaig publicar, m'estan arribant Veus, ho sabia, sí. ho, sa ho sabia. Anècdotes sí. a Cascoporro, no? Però però el, el meu llibre ha quedat, ha quedat molt molt senzill compar, comparat amb les anècdotes que m'expliquen els amics i les amigues, és espectacular. Vas apuntant o vas memoritzant sí, sí. o, vas, o vas gravant i, escolta, el dia Vaig que... Apuntant. Sí, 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 sí. Vaig apuntant. Oh, que bo, Mira, oh, que bo. l'altre dia, Sergi, un sí. amic de Girona sí. em va dir quan facis la propera novel·la has d'explicar que jo porto un any a Tinder, un any a Tinder, i encara no he tingut cap cita. Oh, x... Vull dir, em va, desma... em va desmitificar. <laughs> No? Que sembla que Tinder és la, la bomba i, i mira, el pobre em deia que amb un any cap cita. Quina pena, eh? Quina pena per ell, sí, sí, perquè sí. tu t'apuntes a una aplicació d'aquestes i amb certes expectatives, ja sabem que les expectatives són una part de la vida sí. amb la qual no has de confiar gaire, però bueno, jo et diré, estimat, que jo em vaig apuntar a Tinder l'any 2006, ho sé perfectament perquè van ser dues setmanes. Dues setmanes i vaig sortir fugint. Sí? sí? Sí, sí, sí. sí, sí. Què va, què va passar, Sergi? No, no, què va passar? va pa T'ho explico. Pots posar la segona edició del llibre. Que havia... Espera, que, havia... Com, que, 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 prenc nota, eh? No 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 no, no. No, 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 no. no, que havia, havia moltes noies, bueno, moltes algunes, que no es creien que una persona que tenia vida pública s'apuntés a Tinder. Jo vaig estar dues setmanes del mes de març de 2016. Eh, a la segona setmana vaig dir fora, donar-me de baixa de l'aplicació, esborrar aplicació, esborrar dades per sempre... No, no vull. No, hi havia noies que, que diuen, però tu eres el... Bueno, sí, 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 però escolta, puc estar aquí, no? Bueno, sí, veu, clar. Sí, sí, ja, clar, però escolta, hi ha moltes lectures de... Què fas? Sí, com que també és del mundillo, ho entendràs perfectament. Moltes vegades es diu, la tele és un putiferio, no? però i, jo me l'he escoltat moltes vegades allà, suposo que entre tots, sí. Bueno, però, eh, i el cort Inglés també és un dels empleats, i, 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 i la SEAT, suposo que allà deu haver un putiferi, mm, jo, jo crec que perquè una empresa sigui bona, regular, el que sigui una gran empresa coneguda, la gent dona per fet que allà es lian entre ells i, I, evidentment, no, bueno, alguns ens es lien, clar, però no, no, és, no anem allà ja amb la, no, bragueta no. Baix, amb la bragueta baixada, és a dir, vinc a, tre, vinc a, treballar a fer un programa, no? Però sí, sí, vaig fugir a les dues setmanes, dic ni Tinder ni Tinder, no, no, mai més, mai més, mai més. Vaig tenir una cita, eh? Però, però... Una? Sí, una cita, amb, bueno, clar, ara anava a dir amb la mateixa, clar, és una cita, no? Eh, sí, I ja està. Eh, un lío i punt, ja està, ja està. Però sí que és veritat ja que em, va, em vaig agobiar molt perquè era constant el, el, el la missatgeria de hola, me has hecho match? Me has hecho tal? Sí. Diu, tu eres Sergi Match? Algú que volia... Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. fora, fora, fora. Vaig fugir i, i mai més. Mai Al final més. hi ha altres aplicacions més amables, sí. eh, per exemple Instagram o Facebook, que sí. tampoc posen portes a fer, eh, a fer altres tipus de relacions que no siguin virtuals, no? Clar, I tampoc clar. és que jo estigui tot el dia enganxat, però bueno, eh, hi ha gent que dona per fet... Mira, ara que em recordo, tinc una amiga de Tarragona que es va apuntar... A jo feia anys que no estava, i això va ser igual fa dos anys que m'ho va explicar, es va, apuntar, es va apuntar a Tinder per tenir amics, digo, a veure, digo, bo, wow, li, li, direm bo, wow. digo, bo, wow, wow, sí, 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 digo, Tinder, mmm, no sé si dona per fet que és una mena de eh, porta oberta a tenir alguna relació que sigui no només d'amics, sinó que sigui ja no. carnal, eh? carnal. Aquí, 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 que tenim un, el bisbe de la seu que ens mana que sigui carnal, que sigui carnal. Va dir, no, és per fer amigos. Jo m'he apuntat per fer... Hoy he aconseguit tres amigues i quatre amigos, digo Bueno. Clar, dic, bueno, sí, està bé, però ojo, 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 sí, sí, que no tens 18 anys, ojo. <laughs> I em deia, ah, però no, no, esto no és es per esto. Digo, no, o m'estàs me prenent el pèl o, o t'has equivocat d'aplicació. Però, bueno, està, està, està molt bé. Escolta, i tens material de debò, Alfred, per fer una segona part? Sí. Oh. T dic... No, no, que Sergi, sí, sí. t'ho dic de veritat que, que clar, el llibre ha començat, doncs la gent ja el compra i, mm. i se'l mira. També escolta entrevistes com aquesta. Sí, i, sí, sí. sí. I, I quan arribo a casa i agafo el mòbil, doncs hi ha en whatsapps Alfred, hem de quedar un dia perquè t'explicaré unes històries i jo ja m'emociono. Ja ja he trucat a Columna a l'editorial Columna per dir que preparem la segona part. Vale? Eh, ja que parles de Columna, primer primers posem d'empeus per la seva feina que fa de del món cultural. Eh, què t'han dit que t'arriba de l'editorial, especialment d'aquest llibre? Bé, eh estan contents perquè eh no és un tema Sergi molt habitual en la literatura. Mm. Potser en les sèries de televisió sí es parla més del sí. del món del solter, sí. de de l'esprimer, TV... no? Però la literatura, aquesta cosa tan contemporània no la toca i a columna li feia molta il·lusió tenir un, tenir una novella divertida, moderna, contemporània i estan molt contents i de moment, doncs, escolta, sembla que va funcionant, que el llibre eh, s'ha posat en una bona situació de cara... Sí, Sergi, l'altre dia era el, el, setè, el setè llibre Joder. de eh, ficció en català, que no està malament, eh? Ah, bueno, hòstia, no, no, no. Eh, ja n'hi ha escriptors i escriptores que els agradaria estar, agradaria estar aquest rànquing i, a més a més, queden, doncs queden 20 dies. Eh, avui és dia 3, queden 20 dies sí. per, per Sant Jordi. Eh, ja tens les frases fetes o les invitacions per quan et diguin m'ho pots signar i dir, bueno, si vols quedem i m'expliques anècdotes per la segona part del llibre. És que, Sergi, per mi la part més complicada d'una promoció d'un llibre són les signatures, perquè jo m'ho curro, vull ser imaginatiu. Sí, jo quan, sí. em ve una, quan em ve una persona li pregunto i tu estàs solter, estàs soltera, no? Per fer una dedicatòria una clar, mica... Clar, clar, clar clar, és que no pots posar con cariño. No, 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 ah, no. Això, no. ja està, eh. No, gràcies, espero, gràcies, per, gràcies es... per tu simpatia. No, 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 sí. no si l'acabes de conèixer, no, no, clar, no. no. Digue'm quatre dades. Espero que t'agradi, sí, sí. Sergi, espero que t'agradi. Sí. No, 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 no. no, no. no, no, sí, Les dedicatòries s'han sí. de currar, eh? Molt bé, que, molt que, bé. Que, que per això, per això tenim, tota, tenim tota una pàgina en blanc no? Exacte, ja tot sí, una sí. pàgina en blanc per sí, dedicar, eh? Està bé, Vull està, dir... bé, està ben vist, sí, sí. Aquesta lectura, de la pròpia lectura del llibre està, està molt bé. Tot això bé perquè... Mmm... Seré molt sincer, eh, vaig obrir LinkedIn l'altre dia i vaig veure gràcies, amics, per la presentació a la pàgina de l'Alfred Picó i, i, clar, sortia ell eh, davant d'una cinquantena o 60 o cent persones, no sé quantes havia, però es veia molta gent i vaig fer, digo, Mítal, ja està triomfant una altra vegada, com s'ho fa aquest home i al sí. llegir, i al veure la portada manual per dones solteres, digues hòstia, no falla, no falla, ho torna a petar. Eh, sí, és, sí, tal Sergi, qual. Ha eh? passat una, ha passat una cosa molt bonica sí. i aprofito també per donar les gràcies a la gent. Mira, vam fer una presentació a la Casa del Llibre. Aforament complet. Vull dir, vam penjar el cartell d'aforament complet 140 persones a la Bacus de Sants, també aforament complet. L'altre dia em feia molta il·lusió presentar el llibre a l'U de Gas, on fem les nostres festes dels 80, eh? Amb el meu germà, que abans m'ho preguntaves eh? i no he dit res, Sí, sí, continuem fent la famosa festa dels anys 80, la festa dels 80, sí. el, primer, el primer dijous de mes, eh? La continuem fent, eh? El primer dijous de mes és demà dijous dia 4. Doncs sí. Me cago en la mar, o si sigui, ja no arribo. No arribo. Bueno, calla, no arribo. Calla, que igual sí que arribo. Demà l'ús de Sí. saps que l'entrada és gratuïta sí, sí, ja dient, sé. dient, una contrasenya. La contrasenya de demà <laughs> és a qui li importa. <laughs> Eh, vale, vale. A qui el eh, le importa? Eh, eh, sí, sí. Estàs jugant en foc amb si la presentació a la a la Casa del Llibre està van posar el cartell de no hi localitats, no hi no, perdó, no hi ha aforament sí. complert. Compta amb la frase a qui li importa que demà a Luz de Gas. Eh, recordo que aquest programa se ve, es veu a tot Andorra, a la part alta del Pirineu, però després surt per xarxes. Ojo, ojo, tu sap, a qui li importa? La lliarèm, no? La bueno, La no, no. tu, perquè jo si puc baixaré, si puc baixaré. Eh, doncs hasta... sí, sí, sí. Hasta Sergi, eh, el primer gintònic Te'l pa te paguem els germans Picó. Millor el tercer, millor el tercer, que un dia és un dia. dia. Eh, Alfred Picó, moltíssimes gràcies per estar en directe amb nosaltres. Moltíssima sort, sempre es diu, no fa falta, sí que fa falta, un xic de sort sí. sempre fa falta, una sí. miqueta. Eh? I una mica. I salut i èxits i moltes signatures al proper Sant Jordi. Si no ens veiem demà, que encara està per veure... Clar, acabo de rebre aquesta informació a aquestes hores de la nit. Em falten menys de 24 hores per plantar-me a Barcelona i anar a la festa. Eh, a quina hora és? 23.45, tres okay. quarts de 12. I entenc que el... El, el, com ho diria jo, el, el mercat és coetani, no? Més o menys 40, 50... No sé, o no, no vindran joves de, de 20. Ah, no? pensava que deies la proporció entre homes i dones. Bueno, també me, me l'envies per, pro... per privat, però... Eh, eh, és una festa molt femenina, ja t'aviso que és una festa molt, molt femenina. I l'edat, doncs tens raó, Sergi, l'edat són 30-35, 35 cap amunt. Va. Bueno, està bé, no? Eh, no bé, no, està perfecta. Està impecable, eh? està impecable. Mira, pot entrar, pot entrar tothom. és una festa molt oberta. Tenim gent de 40, de 50, sé. de 60 i recordeu, eh, a qui en la importa? Ho has de dir a l'entrada sí, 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 els, sí, els sí. de seguretat que sí, es posen no. així? Ja, no, ja els conec, ja els conec, ja els conec. Fa temps que no els veig, però ja els conec, els seguretats de... amb tot el carinyo de l'Udegas. Eh, Alfred, una forta abraçada. L'entrevista eh, va com la vida, comença bé i acaba amb un final feliç, directament. Sí. M'has donat una, una molt bona notícia. Eh, moltíssimes gràcies, Alfred, i una fortíssima abraçada. Adeu, que gràcies, vagi Gràcies, bé. gràcies, Sergi. Adeu, bona nit. Adeu.